Repetir, és un plaer, les vegades que falti. Això sí, la diferència de temperatura, vull dir, per mirar així, vull dir que és un plaer. Bon dia. No cal que justifiqui la necessitat que hi ha de fer un homenatge a Lluís Companys. Va ser un dels nostres presidents, l'únic president d'Europa democràtica, escollit democràticament, que va ser executat, vexat, torturat per un règim feixista. Però, a més, Lluís Companys té molta relació amb Reus. I em diran, quina relació té? En política, naturalment, és un personatge que va venir a fer mítings, va escriure articles a la premsa de Reus, però no sé si ho sabien que la seva vida va ser complicada per tenir un fill que tenia una malaltia mental. Si no m'equivoco, esquizofrènia. De fet, si saben la història, la trista història de Lluís Companys, l'any 1940, quan el van capturar el règim nazi al sud de França, algú es pot preguntar, per què no va fugir a Amèrica? Tenia recursos, era el president de la Generalitat. Per què no va fugir? Doncs no va fugir perquè havia hagut un problema amb el seu fill i ell va voler quedar-se, això l'honora, vull dir, va posar davant de tot el seu fill. Doncs el seu fill també és el Lluïset, com li deien, la malaltia mental, i durant molt de temps va estar ingressat, se poden imaginar on? A l'Institut Pere Mata d'aquí de la ciutat de Reus. I si mires a la premsa d'aquella època, veus com el Lluís Companys feia molts i molts viatges i moltes estades aquí a Reus, amb els seus amics i també per visitar el seu fill. La reivindicació de la seva figura, com estic dient, és més necessària que mai. I a més, en uns moments en què les veus que justifiquen i exalten el règim franquista, el règim del general Franco i la dictadura feixista, i també l'espanyolisme més excloent i més agressiu, són més visibles que mai. Permeteu-me compartir amb tots vostès algunes reflexions al voltant de la figura de l'obra de Lluís Companys, però relacionades, vinculades amb aquests moments difícils, complexos, contradictoris que estem vivint tots com a societat i com a país. És evident, a banda del canvi de temps, que el context en què té lloc aquesta commemoració és molt diferent de la de l'any passat. Arran de tots els fets que hem viscut i hem patit aquest darrer any, amb la impotència i la ràbia de veure com la democràcia i les llibertats personals i col·lectives han estat trepitjades i vulnerades per l'estat espanyol, i un any després de l'1 d'octubre i de la declaració simbòlica d'independència, el 27 d'octubre, tots i totes estem una mica més emprenyats i emprenyades, almenys jo, i al mateix temps un xic desorientades i frustrades, es pot dir, a diferents nivells. No cal que us digui que tots i totes hem de defugir del desànim i del cansament. Cal tenir present, jo m'ho repeteixo cada dia, que qualsevol procés històric complex, com és el nostre, la construcció d'una nova república, hi ha moments de contradiccions i moments de desconcert, de desenganys i d'alegries, de derrotes i de victòries. És inqüestionable que qualsevol procés de canvi o de transformació, poseu-li el nom que vulgueu, mai ni és lineal ni previsible. Tot el contrari. I sempre, insisteixo, sempre hi ha alts i baixos, encerts i errors. I com veurem, la trajectòria i la vida de Lluís Companys és un bon exemple. I un dels factors que almenys particularment em fa ser optimista és que encara som aquí. Me direu, quina tonteria, no? Encara som aquí. Que el moviment republicà, des de fa un any, amb totes les contradiccions que vulguin, no ha parat de mobilitzar-se de baix a dalt i de sortir al carrer. I això té molta importància si tenint en compte la brutal repressió mediàtica, política, econòmica i judicial que patim. Crec que a vegades no som conscients de tots els recursos que està destinant l'estat espanyol per fer-nos fracassar, per derrotar-nos. I des d'aquí, deixeu-me reivindicar un cop més, i les que calgui, la llibertat dels presos polítics, de les preses polítiques, la tornada a casa dels exiliats i les exiliades, i en especial de la Tamara Ladri, dels CDRs, que són les víctimes més vulnerables. Tots ells, les principals víctimes d'aquesta situació que estem vivint. I no oblidem que demà serà una data de la vergonya, amb el calendari de la gran democràcia espanyola, perquè farà un any que el Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez estan tancats a la presó, injustament, naturalment. I us puc assegurar que en l'etapa contemporània, si ens centrem a Europa, no hi ha hagut cap moviment social i polític democràtic tan actiu, dinàmic, persistent i creatiu com el nostre, el republicà. I el combustible, l'energia que el fa moure, el fa tirar endavant i que ho fa tot possible, som tots i totes nosaltres, la gent del carrer. I en cap cas estic dient que ens resignem o que caiguem en el conformisme davant els partits polítics o els líders o els directors del procés. Tot el contrari. Cal apretar-los amb el cap fred, amb idees,
criticar-los quan convé, és sa, és democràtic, i sobretot reivindicar el paper protagonista del poble, de l'autoorganització popular en el camí cap a la república. Així mateix, a diferència de la commemoració de l'any passat, podem dir que ja s'ha proclamat la república, si més no simbòlicament, i que ara cal implementar-la i fer-la efectiva, la fase més difícil i més costosa. Les veus més o menys enrabiades que reclamen fer-la efectiva el més aviat possible, ràpidament, tenen molta raó, tenen part de raó. Però cal insistir que la construcció d'una república, d'un nou projecte polític sobirà, democràtic, enfront d'un estat com l'espanyol que no respecta la plena democràcia i les llibertats, mai ha estat gens fàcil ni planer. I us poseu un exemple històric, superdocumentat, poden trobar diferents llibres, ben il·lustratiu, tot i que hi ha grans diferències amb el nostre cas, són les dificultats per tirar endavant un procés d'alliberament nacional o de construcció d'una república. Em refereixo a la independència de part d'Irlanda al primer terç del segle XX, un exemple que va influenciar molt tota la generació de Lluís Companys. El procés irlandès fou llarg, costós i ple de baralles internes pels mètodes i estratègies a seguir. Us sona, no? La història. Un breu resum, simplificant. El 1916 es va proclamar la república, la independència, en un context de lluita violenta. Entre 1919 i 1921 es va produir una cruenta guerra d'independència entre els independentistes irlandesos, republicans, encara s'anomena avui en dia, i les forces del Regne Unit. El 1922 es va iniciar un procés de pau i es va pactar entre l'Estat, entre el Regne Unit i els rebels irlandesos, una mena d'estat lliure d'Irlanda. Era una semi-independència, tenia un gran nivell d'Irlanda d'autonomia i estava associada a la monarquia i al Regne Unit. Entre 1922 i 1923, després d'aquest pacte que els estava explicant, hi va haver un conflicte civil dins els mateixos independentistes, entre els detractors i els partidaris de la independència. I finalment, el 1949, 33 anys després de la proclamació simbòlica de la independència, es va aconseguir la sobirania plena d'Irlanda. Això sí, incompleta, però com bé saben, hi ha una part d'Irlanda, el nord d'Irlanda, que encara queda que encara està sota sobirania del Regne Unit. És a dir, 33 anys. Tenint en compte, mirant la part més contemporània, vull tirar enrere. I em diran, és l'únic exemple, no podia estar una bona estona tot i que el clima no acompanya. Per exemple, la Índia. Es nomena molt el tema reflex de l'Índia, l'influència de l'Índia. Val la pena llegir perquè és bastant interessant. Pensin que a l'Índia les campanyes de defensa civil del senyor Gandhi, també un altre gran referent que s'ha de desmitificar, va començar cap als anys 1920, cap als anys 20. Saben quan es va aconseguir la plena independència? L'any 1947. Ja veuen, Ja sé que tots tenim pressa, hi ha ganes, l'injustícia és molt grossa, però anem fent, persistència, però tenim el cap fred i una mica de paciència. Tot i que ho digui jo, se'm fa una mica estrany. Així doncs, es pot afirmar que l'1 d'octubre ha esdevingut, aquesta data tan important, no oblidem mai, ha esdevingut el mite fundacional de la nostra república, el punt de partida d'un llarg i difícil camí, desenganyem-nos, per tal de fer-la possible, i que ningú dubti que ho aconseguirem. Si no us ha acabat de convèncer l'exemple irlandès o el de l'Índia i voleu un exemple més proper, ens podem fixar en el lent procés que va conduir a la proclamació de la República, primer catalana, després espanyola, el 14 d'abril de 1931. Un dels moments culminants de la nostra història i de la trajectòria del Lluís Companys. Ben bé es pot dir que el punt de partida de tot aquest moviment social i polític que va culminar l'abril de 1931 es va iniciar l'any 1906, 25 anys abans. Amb què? Doncs es va constituir un partit, una organització política, m'imagino que no s'hi sona gaire, que era Centre Nacionalista Republicà. Era minoritari, petit, i el Josep Carner, per exemple, personatges importants del nostre país, i va ser una organització petita, va fer el que va poder, però va ser, diguéssim, el punt de partida de la inauguració de la tradició del catalanisme d'esquerra, catalanisme democràtic, progressista, que volia constituir una república, amb les seves contradiccions. Així, el nacionalisme republicà progressista, demòcrata, inicialment una opció minoritària dins la societat, el recordeu, després d'anys i anys de picar pedra, de treball, com es diu, de formigueta,
per mitjà de partits polítics que bona part van fracassar, de moviments socials, de consensació a través de llibres, tema cultural, el paper dels ateneus i dels centres d'aquella època, de teixir complicitats en diferents sectors, va esdevenir per fi l'opció majoritària bona part de l'opció de la societat catalana. Malauradament, ho estem vivint avui en dia, quan hi ha conflicte, és inevitable que entremig hi hagi també episodis de repressió, de guerra bruta de l'Estat, de vulneració de drets, de presos polítics i fins i tot en aquella època hi van haver morts i molts assassinats. De tot això que us comento, n'és una bona prova la convulsa i rica trajectòria vital, política i ideològica, plena d'errors, però també d'encerts, de Lluís Companys. Només faré un breu resum, tampoc, per no acabar d'atabalar. El 1906, per exemple, va participar en la creació de la Societat Catalana, una gran coalició, podem dir, de país, avui diríem de país, enfront dels greuges de l'Estat. I 4 anys després es va adherir a la Unió Federal Nacionalista Republicana, un projecte, ja veieu quin nom, no gaire agradable a l'edat d'aquella època, que no va acabar de reeixir de tirar endavant. Ja veu com estic parlant de diferents projectes i partits en un període de temps molt breu. El 1909, durant la Setmana Tràgica, aquell moviment antibelicista, pacifista, fou detingut i engarjolat per primera vegada, per primera vegada. És a dir, que Lluís Companys va estar a la presó unes quantes vegades i va patir la repressió de l'Estat. I el 1917 va crear el Partit Republicà Català, una nova força política, dins el qual va ser escollit per primer cop regidor de l'Ajuntament de Barcelona i més endavant diputat a Corts de Madrid. I el 1922, ja veu com m'he centrat molt en el tema polític, canvi de sector, d'àmbit d'actuació, i el 1922 Lluís Companys, que també era advocat i ajudava la gent més vulnerable d'aquell període, fou un dels impulsors d'un sindicat agrari, no se'ls sona, l'Unió de Rabassaires. Per fer una equiparació, saltar les diferències. Unió de Pagesos, doncs Unió de Pagesos dels anys 30. Com es pot comprovar, una llarga i difícil trajectòria, no lineal, fins que l'any 1931, per fi, després d'anys, com deia, de picar pedra, es va crear Esquerra Republicana a Catalunya, que era el partit del president Companys i del president Macià, que era l'expressió orgànica d'aquest nacionalisme, d'aquest moviment d'esquerres, i es va proclamar la República. I si en volem treure algunes lliçons, per tenir en compte avui en dia, això que tant ens agrada als historiadors, crec que podrien ser perseverança, voluntat de sacrifici, voluntat de vèncer i, finalment, mobilització popular. Com ja he remarcat a l'inici, no hem de caure en l'error de reduir o simplificar la figura de Lluís Companys com la del president màrtir, que ho fou, segrestat, torturat i vexat i, finalment, afusellat per la dictadura franquista, amb la complicitat del règim d'Adolf Hitler, la matinada del 15 d'octubre de 1940, avui fa 78 anys, sinó que hem d'anar molt més enllà i recordar i vindicar Companys com un incansable militant catalanista, progressista, republicà i demòcrata que va batallar amb encerts i amb errors, vaig insistint, per confluir, per convergir la defensa dels drets del país amb la defensa de les llibertats col·lectives i personals. I tot plegat per què? Doncs per construir la república i un país més lliure, igualitari i just, que jo crec que és el que volem tots els que estem aquí, per això molta altra gent. I per acabar, deixeu-me recordar unes facetes menys conegudes i reivindicades del president. I insisteixo, i avui més necessari que mai, la de Lluís Companys, antifeixista. Avui en dia ens estem enfrontant al feixisme, ho tinguem clar. Hi ha feixisme, i l'estem combatent entre tots. Han canviat els mètodes, però els estem combatent. No hi ha dubte que al costat del president xilè Salvador Allende, assassinat l'any 1973, Companys, pel seu activisme, pel seu bagatge i pel seu assassinat, ha esdevingut un símbol de lluita antifeixista d'arreu del món. Perquè no hem d'oblidar, com ara us deia, que la dictadura de Franco, tots els intents per blanquejar-la, cada dia se senten més aquestes veus, fou un règim feixista i que els seus hereus ideològics, o els que defensen la violència policial l'1 d'octubre, o els que de nit amb la cara tapada van traient simbologia independentista i llaços grocs, són feixistes o tenen actituds feixistes que cal denunciar sempre i combatre'ls. Perquè com s'ha demostrat els darrers temps, per exemple el 29 de setembre, a Barcelona, aquella manifestació tan vergonyosa de Josep Pol, si sona, no? O la passada diada del 9 d'octubre al País Valencià, la república que volem i que estem construint pas a pas ha de ser, sí o sí, antifeixista, per no caure en els mateixos errors del passat.
I permeteu acabar on pot ser una petició. L'any passat, o durant els diferents anys, hem celebrat molt aquest homenatge davant del mercat. Avui, com hi ha el mercat municipal, no podria estar aquí, que també està molt bé aquesta plaça. Potser, però ja és hora, tenint en compte la tradició de la ciutat de Reus, que Lluís Companys, un personatge important globalment, però en relació amb Reus, tingués un monument a la ciutat de Reus. Jo crec que això seria un objectiu que entre tots i totes, me direu secundari, jo crec que els símbols són importants, Ells no honoren els seus, no volen enterrar Franco com honors d'estat al Moneda, que facin el que vulguin, Jo estic en contra. Però crec que Lluís Companys és una figura molt important, amb vincles amb Reus, que potser que seria hora, ara que tenim un esplèndid plaça 1 d'octubre, el Parc 1 d'octubre, podria ser millor, ja ho sé, On tenim, doncs seria l'hora de tenir un monument i un lloc físic d'homenatge a Lluís Companys els 360 dies de l'any. Doncs moltes gràcies. Visca la República! Visca la terra! A continuació,